He llegado aquí a las 7 y he visto una unidad móvil ahí y la Guàrdia Urbana y he pensado, están rodando una película. Què ha passat aquest matí? Bueno, el rotllo crec que ha sigut a un quart de sis aproximadament, no estic segur del tot. Hem sentit uns sorolls que venien de fora, s'han engegat al sistema que tenim d'alarmes de Casa de la Muntanya i jo he fet un cop d'ull a l'exterior i el que he vist així el primer cop d'ull ha sigut una seixantena d'agents amb escopetes, amb llanternes, amb pistoles que han apuntat cap al pòrtico, cap a la finestra que s'obria i hi ha hagut tres o quatre cops molt forts. Jo crec que no han empujat amb una furgoneta o alguna cosa perquè han arrencat les dues ales de la porta de Casa de la Muntanya, que és una porta antiga molt pesada, i l'han destrossat amb tres cops. I agents armats, amb pistoles, amb l'objectiu òptic de les pistoles, han començat a córrer, ens han començat a perseguir, han pres tota la casa. Però bueno, una setantena, vuitantena d'agents han pres tota la casa, ens han requisat els mòbils, han desenxufat tots els mòdems. I després ha vingut un agent judicial, que la qual ens ha dit que era un registre que venia del número 3 de l'Audiència Nacional i que buscaven material relacionat amb artefactes i propaganda anarquista. I s'han endut tot tipus de material elèctric, més que elèctric, electrònic, diguéssim, s'han endut tots els USBs, tots els discs durs, càmeres, tablets, ordenadors, paperassa així en general, un llibre de Kropotkin, no sé, fanzines, diaris, llibretes escrites. Bueno, el que està clar és que els mitjans del poder, o sigui, que els seus mitjans són els mitjans del poder, són els mitjans que obeeixen a qui els hi paga, i qui els hi paga sabem tots qui són. Aleshores, doncs clar, entenem que a les 6 del matí els Mossos d'Esquadra han tret el seu tip informatiu, el qual deia claríssimament Operació Panzer contra el terrorisme anarquista i ells com a bons gossets doncs han seguit el que el gabinet de premsa dels Mossos els ha dit. Entenem que és més un toque d'atenció, és una mostra de força de poder per part de l'Audiència Nacional, i els Mossos d'Esquadra han aprofitat doncs, amb tota la seva prepotència i xuleria per fer una demostració de poder, rebentar, filmar i tenir informació ells pròpia per ells mateixos de què està passant aquí, perquè a part de les càmeres enganxades al pit, aquestes, saps, així que van com amb un arnès, i ho anaven gravant tot, anaven gravant totes les cares, totes les persones, els DNIs de les persones que hi havia tal, i vull dir que ells han aprofitat per agafar molta informació. District closed. Sí. Oh, why? Okay. Why? Hola. Don't speak English. Oh. Parkway? Some VIP? Parkway? VIP? ¿Quiere pasar? I don't understand. Parkway? It's up. So, turn left. Sí. Turn left. Left. Turn left. Second street. Second street. Oh, you go Parkway? I go to the park. Ah, okay. Allí. Això és una lluita que el sistema ha perdut quotes de legitimitat, que el moviment llibertari s'està reorganitzant, està començant pues, a tenir un discurs més concret i un discurs més acceptable a la societat, estàvem creant, pues, o sigui, el contrapoder estava pujant, i creiem que ells també ho saben i són, pues, són formes de dir-nos, pareu els peus, i són formes de dir-li a la gent, aquests, mira, són terroristes i mira què els hi passa per ser terroristes i per fer el que fan. Creiem que és una forma pues, de una campanya per terrorificar, perquè la gent agafi por i els que ens movem pues, ens paralitzem o ens dediquem a l'antirepressiu i no ens dediquem a canviar el món, que és realment el que volem. What happened? You know what happened? I think there's some VIP coming, that's why. VIP.